En aquest desè congrés d'habitatge turístic d'Eivissa s'ha parlat, sobretot, de la lluita contra l'oferta il·legal. El Consell d'Eivissa ha anunciat algunes mesures que espera que es puguin aplicar pròximament. La institució insular ha demanat poder comptar amb 22 milions d'euros de l'ITS perquè els ajuntaments puguin crear departaments de lluita contra l'intrusisme, ja que poden interposar multes més altes en cas de detectar lloguers turístics il·legals. Tenim moltes esperances de que si s'impliquen ajuntaments, com s'estan implicant a través de la llei d'urbanisme, doncs tenen molta més força que nosaltres des de turisme per poder posar sancions que són milionàries. El sector hoteler està d'acord que la lluita contra l'oferta il·legal és necessària també per evitar la saturació. L'oferta il·legal el que fa és incrementar la pressió sobre tot aquest sistema turístic i crear més insatisfacció entre residents. Per tant, jo crec que la primera mesura que s'ha de prendre, a part de moltes altres que per suposat hauran de venir, és atacar aquesta oferta il·legal. A l'Associació de l'Habitatge Turístic Vacacional estan d'acord que s'ha de lluitar contra el lloguer il·legal de pisos, però ha demanat al Consell que es doni la possibilitat que alguns habitatges unifamiliars tinguin la possibilitat de passar a l'oferta reglada. Estas leyes no sean tan restrictivas y tengan en cuenta la realidad, por ejemplo, que tenemos en Ibiza. Lucha total contra el piso, pero ojo, hay una oferta de vivienda que podía entrar. ¿Y por qué está ahí? Porque hay una demanda de este tipo de alojamiento. Y lo que queremos es que en vez de estar operando legalmente o ilegalmente, que pasen la oferta arreglada, que mucha gente quiere entrar y no puede. Actualment hi ha concedides 18.500 places de lloguer turístic vacacional a Eivissa.